entendrà. I podria sense riure, no sé. Ah, si això podria ser. Doncs va. És que clar, diem coses molt gracioses. Sí. L'aprenent el confident dels millors mestres de cabells lluents, de cara estreta el cos calent de les passions secretes amor per la carn tirant a poc feta. L'aprenent donant servei als pitjors amos i portant cafè a tots els despatxos on secretàries sense gaire picardia fan les delícies d'homes de mentida. L'aprenent ja fa uns anys que no té nòvia i ara no torna mai a l'hora. Buscant la seva dosi de misericòrdia no troba a faltar les bones estones. L'aprenent es farà un canvi de sexe, aprofitarà les noves tendències, Coco Chanel i tubs per l'anorèxia, macarres musculats en salons de bellesa. L'aprenent ha creat la seva església i ara no només té temps per ella. Ha fotut nom a una puta estrella. Estupideses de la gent moderna. L'aprenent només compta el temps enrere i no és gens conscient del poc que li queda. Mirant tot el dia basura televisiva, no és conscient d'on la merda li arriba. No és conscient d'on la merda li arriba.